Hola, què tal? He intentat començar a fer una espècie de compte d'Instagram on parlaré dels llibres que llegeixo i intentaré fer més o menys recomanacions. Tot és molt precari, és a dir, ho faig amb el mòbil, estic a la meva habitació i normalment quan es fan aquestes espècies de ressenyes literàries per Instagram o per YouTube, ho fan gent molt guai que darrere tenen una fantàstica, increïble i impressionant llibreria ple de llibres. I jo no tinc res, és a dir, perquè jo tot ho llegeixo amb l'iPad. Sóc un d'aquests friquis que es deixarà a la vista i quan tingui 40 anys, doncs no s'hi veurà, però vamos, ni tres en un burro. Tot i que haurien de canviar molt les coses perquè als 40 anys perdi la vista de cop i volta, més que res perquè em falta poc per arribar-hi. Però bé, una mica seria això. Us intentaré parlar dels llibres que he estat llegint últimament. Alguns són clàssics, perquè m'han obligat a llegir-los a través del club de lectura o el book club que vaig anar a la biblioteca de Girona, a la biblioteca... La biblioteca... Com es diu la biblioteca? Ernest Lluch, no? Emili... No. La que està a Emili Graït. Algú em pot ajudar? Com es diu la biblioteca de Girona? És igual, la biblioteca de Girona. Ja em sortirà. Carla Rahola. Carla Rahola. Dios mío. I altres són llibres que jo per iniciativa pròpia he intentat llegir. Alguns són d'ara i d'altres he llegit fa molt de temps enrere i que m'han agradat per un motiu o un altre. Us dic d'entrada que sóc un fan acèrrim de Stephen King. N'he llegit uns 45. Intentaré parlar-vos dels llibres d'una manera fàcil, entenedora, ni que jo fos aquí un Pompeu Fabra fent servir llenguatge complicat o enrevessat. No és el cas. No patiu. M'agradaria dir que faré un títol cada setmana, o cada 15 dies, o cada mes. No. Sortirà quan surti. D'acord? I sí que intentaré donar informació d'on podeu aconseguir-lo i com el podeu comprar. Si veieu que hi ha alguna cosa que es pot millorar, com per exemple, Marc, que te surt el micro, eh? Marc, això queda lleig, canvia-ho, i ho canviaré. Us deixo ja amb el primer llibre, que no sé quin serà encara, suposo que... anava a dir un blockbuster, però això no són pel·lícules, això són llibres, Marc, llibres. Llibres. Us deixem segurament amb un best-seller, que és el que es llegeix més últimament i que és més fàcil de pair, i jo necessito llibres senzills perquè porto un ritme de feina bastant accelerat. Per tant, serà un llibre fàcil d'empassar. Cuidado. Normalment serà llarg, perquè m'agraden llargs. Perquè a mi tot m'agrada que sigui lent i pausat i treballat. Com els llibres de Stephen King, eh? Que acostumen a tenir entre 800 i 1.200 pàgines i no passa mai res fins al final. Una mica seria això l'estil de lectura que a mi m'agrada o m'atrau o m'apassiona. Sóc raro, ja ho sé. Intentaré variar el fons, eh? A lo millor un dia faré una ressenya al carrer per acabar-ho de fer encara més friqui. A la platja, a la muntanya... No sé, amb el pont de Besalú al darrere, això ja seria lo mas. Amb el pont de Besalú al darrere ja seria per llogar-hi cadires. O per tancar-me directament al manicomi, que el tinc aquí davant. Per cert, si algú està interessat en saber doncs, com s'hi pot accedir o quins són els tipus de tractament que fan, que m'ho pregunti a mi directament, em deixa un comentari o m'envia un privat i jo li explico. Això s'està allargant més del que m'imaginava. Intentaré que siguin ressenyes molt curtes. N'he vist a Instagram, n'he vist a YouTube i moltes duren 8 minuts o 10. Trobo que és exagerat per explicar o fer una ressenya d'un llibre, passar-hi tants minuts. Us diré quatre coses bàsiques, més o menys, doncs, el seu argument, com l'he vist jo, destacaré algun passatge o alguna cosa que m'hagi fet gràcia i a partir d'aquí el recomanaré o no. Li donaré un sistema de puntuacions amb estrelletes, de 0 estrelles al pitjor a 5 al millor. No crec que n'hi hagin gaires amb 5 estrelles. Tampoc n'hi hauran gaires amb 0 estrelles perquè si n'hi ha 0 estrelles és que ja no l'he acabat. I si no l'he acabat no crec que faci una ressenya. Per tant, intentaré que no siguin coses molt friquis, passo de ciències-ficcions, tipus Senyor dels Anells, i aquestes merdes a mi no m'amolen. I ja us dic d'entrada que el Joc de Trons vaig llegir el primer llibre i mai més. Bé, fins aviat.